I Menorca acull aquest de setmana una altra edició del Trail dels Fars, enguany condicionada per la pandèmia del coronavirus. L'organització s'ha espavilat perquè tots els inscrits hi hagin pogut participar. Avui hem tingut ja els primers guanyadors, tot i la sensació tèrmica que ha superat els 20 graus. Va ser una de les darreres proves celebrades en plena normalitat sanitària i aquest cap de setmana ha tornat ajustada a les mesures que la crisi de la Covid-19 recomana. La 8a edició del Trail dels Fars s'ha esmitjat en 2 dies, 3 distàncies i 5 sortides per donar cabuda als 750 inscrits. El 2021 aquest es podrà fer curses, sabem que són limitades, sabem que hem de tenir molt de cuidado, però l'objectiu es podrà fer, bueno, fer el que ens agrada, que és fer esport i disfrutar. A la mitja marató s'ha imposat Damià Ramis, bon coneixedor del recorregut. Ja recordo que m'ho coneixia bastant i sabia on pitjar i on no, però bueno, que avui intentava millorar la marca del circuit d'avui. I ho ha aconseguit. El corredor de Llubí ha aturat el crono en 1 hora, 22 minuts i 35 segons. En dones, la guanyadora ha estat Victòria Benavides, amb un temps d'1 hora, 58 minuts i 47 segons. La marcha es muy dura, la verdad. Los primeros 5 kilómetros lo he pasado fatal, pero luego me he ido soltando hasta el final y la verdad que muy bien. Diumenge es donaran 3 sortides, entre elles la dels 46 quilòmetres, per proclamar els campions de Balears de marató de muntanya.